És clar que Iniciativa està a favor del dret a decidir, però el posicionament de la pregunta, independència sí o no, quan es decidirà? Bé, la pregunta jo crec que s'ha de decidir en el marc d'una comissió parlamentària que s'ha de crear en el Parlament de Catalunya i han de participar en l'elaboració de la pregunta no solament els grups parlamentaris, sinó la societat civil a través d'un pacte nacional que també creiem que és imprescindible fer de forma immediata. Per tant, vostès advoquen per una pregunta clara. Efectivament, nosaltres creiem que hi ha d'haver una pregunta clara que permeti un sí o un no evident i, per tant, el que creiem és que el que és molt important és que aquesta pregunta sigui consensuada, no pas decidida unilateralment per un partit o dos, sinó decidida pel Parlament de Catalunya conjuntament amb la societat civil. Vostès encabiran el procés constituent impulsat per Arcadi Oliveres i Teresa Forcades? Bé, nosaltres tenim una molt bona relació amb tots dos. L'Arcadi Oliveres ha intervingut a l'Assemblea Nacional d'Iniciativa celebrada recentment. El mateix Arcadi Oliveres va dir som el mateix i, per tant, nosaltres creiem que tenim molts punts de contacte, no solament amb ells, sinó amb altres grups, sectors socials, perquè creiem que efectivament cal un procés constituent, com venim dient ja des de fa bastants mesos. Però és clar que per aquest procés també hi hauran d'haver altres partits que potser no combreguen ideològicament amb vosaltres i esteu a favor que en un primer pas hi ha d'haver unitat. Bé, és que jo crec que una cosa és un procés constituent d'una alternativa d'esquerres, que és el que està dient l'Arcadi Oliveres, la Teresa Forcades, el que diu Iniciativa, i l'altre és la unitat per arribar al dret a decidir. Són dues coses diferents. Nosaltres en Convergència i Unió o Esquerra Republicana podem coincidir amb el tema de que cal fer la consulta en el marc d'aquesta legislatura. Unitat en aquest punt, sí. Ara, nosaltres el que volem fer és una alternativa a Convergència i Unió. I quan es parla de procés constituent no solament estem parlant de fer un procés constituent per construir Catalunya com a estat, sinó un procés constituent en què l'esquerra alternativa elabori un projecte de país clarament alternatiu al de dretes, que és Convergència i Unió. Per tant, en aquest cas, han d'estar totalment a favor de la independència, si no, com és possible aquest procés constituent català? Bé, és que nosaltres el procés constituent el que volem que sigui precisament és participatiu i nosaltres en el moment en què calgui decidir-nos sobre la pregunta, que encara no sabem quina serà, evidentment llavors prendrem una decisió. Nosaltres en aquesta assemblea última hem estat molt clars. Nosaltres volem una pregunta clara, volem que la consulta es faci en aquesta legislatura, però també entenem que s'ha de fer dins d'aquesta legislatura, perquè si no seria una estafa, però quan convingui. No pensem que sigui més catalanista o més nacionalista qui la vol fer abans, l'hem de fer quan convingui al país, dins d'aquesta legislatura, i per altra banda, aquesta pregunta clara, nosaltres apostem per un estat propi, i aquest estat propi podrà ser independent o podrà ser pactat amb l'estat espanyol, suposant, hipòtesi molt difícil, que jo veig gairebé impossible, que l'estat espanyol es mogués i volgués oferir una alternativa d'estat confederal o algun tipus de qüestió. Però, repeteixo, una cosa és el procés constituent que defensa una clara alternativa d'esquerres, que per tant també és alternatiu a Convergència i Unió, i l'altra és la necessària unitat de tots plegats per arribar a poder fer la consulta.